La situació actual, política social, de la Catalunya contemporània, ens ha evidenciat que la nació catalana, la impossibilitat de que la nació catalana es desenvolupi dins d'un estat que li és estranger, dins d'un estat que no li és propi. I això s'ha evidenciat, per una banda, amb motius negatius, que és que s'ha evidenciat per constant espoli d'un estat espanyol, per un constant col·laboracionisme d'una classe política catalana que en lloc d'anar i retornar els diners que ens roben, el que fan o, el que, o la seva creativitat on arriba és a fer uns bons de la Generalitat on ens demanen una altra vegada a nosaltres. Estan endeudats o tenen diners perquè hi ha aquest espoli i llavors ens demanen a nosaltres que comprem els bons de la Generalitat. Per tant, aquest espoli de l'estat espanyol, aquest col·laboracionisme de la nostra classe política ha fet que s'evidenciï aquesta impossibilitat per uns greuges evidents, identitaris, però també, com molt bé ha explicat l'Àlex sempre a la seva exposició econòmica, uns greuges econòmics, però també ho ha evidenciat una part molt positiva. Ho ha evidenciat un fet molt positiu, que és el moviment social. Un moviment social que ha evidenciat aquesta impossibilitat que estiguem dins d'un estat gràcies a tot un any de debat municipal en quant al dret universal d'autodeterminació. La qüestió és que en aquests moments tenim una situació en la que el nostre Parlament no té l'última paraula. I quan un Parlament no aquí, quan un Parlament deixa de tenir l'última paraula, aquest Parlament deixa de ser sobirà. Gràcies a Déu, almenys en el meu cas, gràcies a Déu, que la sobirania d'un poble, per molt que els polítics professionals dels quals parlem deixin de fer la seva feina, la sobirania d'un poble no desapareix mai. I aquesta sobirania la tenim nosaltres. Però que quedi clar que quan la sobirania deixa d'existir, deixa d'exercir des del nostre Parlament, la veritat és que el nostre Parlament i tots els meus aspectes per les institucions catalanes, en aquests moments tenim un Parlament que no deixa de ser un edifici de totxos. I que aquest Parlament tant podria estar a Ciutadella com podria estar aquí mateix. Perquè ha perdut la sobirania. Perquè no té contingut polític català. Perquè no decidim. Perquè ni tenim els recursos ni tenim la capacitat de decidir. Hem perdut aquesta sobirania. I això, quan expliquem aquestes coses, quan diem això, no ho diem perquè sí. Hi ha uns fets que de manera clara expliquen o demostren o visualitzen el per què aquesta representació política ha deixat d'entre de representar-nos. I s'han començat a representar ells mateixos els seus propis interès. I encara que això se'n pugui semblar una mica demagògic, la veritat és que ho deu ser ben poc quan tots nosaltres decidim deixar de banda la nostra vida professional per a portar aquesta veu del poble dintre del Parlament. Ben greu deu ser quan tots nosaltres decidim en comissions locals treballar per això o treballar durant tot un any per una consulta sobre la independència. Però per què és tan evident que aquests grups parlamentaris no ens representen? Doncs ho és perquè, ja em permetreu fer una mica de... ens anem una mica enrere, però no us faré el rotllo, de manera sintetitzada. Prenem el 2009. El 2009, tota una sèrie d'entitats des del moviment social vam anar a presentar una moció al Parlament de Catalunya, per tant, al nostre Parlament, al Parlament del poble català, una moció per la qual volíem que entrés al Parlament a debatre la conveniència de convocar de manera oficial un referèndum d'autodeterminació. Aquesta moció la podríem presentar fàcilment amb tres signatures que són les necessàries. Nosaltres ja d'entrada hi vam anar amb 11.000 d'aquestes signatures. Vam presentar una moció amb 11.000 signatures. La qüestió està en que quan vam presentar aquesta moció hi ha una mesa que representa cadascú dels partits parlamentaris que voten si entre o no entre. D'acord, evidentment nosaltres ja d'entrada, cosa ja negativa,
perquè evidentment ja d'entrada teníem assumit que el PSC, PSOE i el PP votarien no, però dic que això d'entrada ja és negatiu, perquè en realitat si estiguéssim en qualsevol altre país europeu, amb una democràcia que es practique, que no és una entelèquia, que no és un concepte abstracte que, que ens omplim la boca, sinó que la democràcia que es practica, la bona, això ja no tindria per què ser tan evident. Perquè, escolta, tu pots opinar diferent d'un altre partit, però la democràcia de consultar al teu poble si volen o no una cosa on s'ha vist. O sigui, ja d'entrada és greu que ja assumim que el PSOE, el PSC i el PP votarien que no, però com que estem a Catalunya, que és una nació sense estat, ja ho donem per fet, com tantes altres coses hem estat donant per fet durant aquests 30 anys, tantes altres coses, d'acord? Però això ho vam fer. El que sí que podria sorprendre és que partits com Convergència i Unió, Esquerra Republicana Catalana, Iniciativa, que tenen dins els seus postulats polítics, defensen el dret universal, doncs és que es pensa que no estem dins d'aquest univers, el dret universal, per tant, de tothom, d'autodeterminació, van votar no. Tots. Per tant, aquell dia, alguns, potser ciutadans encara molt innocents, ens va sorprendre de gran manera el fet de que tant Esquerra com Convergència, tots per unanimitat votessin no, però no a què? És que ens vam donar no a que el poble entrés a debatre amb la nostra classe política. O sigui, amb els diputats i diputades que paguem per a gestionar la política del país, a debatre amb ells la possibilitat de fer un referèndum d'autodeterminació.